Són tres les discoteques que han anunciat que obriran per fer festes de cap d'any, Pachá, Amnesia i DC10. En alguna d'elles ja s'han esgotat les entrades en prevenda i només es podran comprar a la porta. A l'Associació d'Oci d'Eivissa confirmen que la venda d'entrades va bé i que s'ompliran. Destaquen també que, tot i així, no compensa econòmicament obrir una nit, però que val la pena oferir el servei als residents, que serà la majoria del públic que preveuen que hi assistirà. Compensar realmente nunca compensa, lo que digamos es un premio que intentan hacer las salas a los residentes, ¿no? Porque hemos tenido varios años que ni siquiera había ninguna abierta y eso era un poquito triste, ¿no? Un sitio tan conocido como Ibiza por la música y que no tenga ninguna discoteca en fiestas, pues es realmente extraño. En vista la próxima temporada, asegura que es una buena noticia que tres grandes establiments hagin anunciat ja que avançaran la seva obertura al mes d'abril. És la contribució del sector, segons destaca, a l'allargament de la temporada turística.